El 7 de gener de 1945, l'Exèrcit Roig, en el seu avenç per Polònia, alliberava el complex de camps d'extermini d'Auschwitz-Birkenau, un espai on de forma metòdica es van assassinar al voltant d'1.300.000 persones. Per aquest motiu, l'any 2005, es va escollir aquesta simbòlica data com a Dia Internacional de Commemoració de les Víctimes de l'Holocaust. Entre els milions de persones que van patir els camps de concentració, hi havia més de 9.000 republicans, dels quals 2.000 catalans i catalanes. D'aquests, gairebé la meitat no van poder sobreviure als camps i els supervivents encara van ser castigats sense poder tornar a la seva terra, deliberadament oblidats fins i tot en democràcia. Quan Serrano Suñer, ministre d'Afers Exteriors, gendre de Franco i convençut partidari del nazisme, va afirmar que «fuera de España no hay españoles», va condemnar a milers de republicans que s'havien exiliat a França als camps de concentració, on van ser marcats amb el triangle blau que assenyalava els apàtrides. L'horror que van viure aquestes persones, així com l'oblit al que van ser condemnats els supervivents posteriorment, fa que actes de memòria com aquests tinguin especial rellevància. Abans que Adolf Hitler arribés al poder al 1933, el seu braç armat d'acció política eren les SA, o grups d'assalt, per combatre tota oposició al nazisme. Ara bé, davant de la necessitat creixent de protegir el Führer, el 1929 es crearà l'anomenada SS, o Esquadró de Protecció, com una guàrdia personal de Hitler. Llavors només comptava amb 250 membres i el seu cap ja era Heinrich Himmler. Tanmateix, el fet que simultàniament s'hi creés el Departament de Raça i Assentament fa de notar que ja des del principi aquesta esquadra també efectuava una àmplia política de persecució de caire racista. Degut al seu ràpid creixement, Himmler va crear el Servei de Seguretat del Cap del Reich de les SS, que seria dirigit per Reinhard Heydrich, inicialment enfocat a perseguir certs militants del Partit Nacionalsocialista. Gràcies a ell, Himmler va poder establir i conservar el poder de la SS, que després de diverses lluites i purgues es convertirà en cap de la policia política de tota Alemanya, el 1936, i Heydrich en cap de la policia secreta de l'Estat, la Gestapo. Amb aquesta nova fita, la SS tenia dos objectius: la formació d'una nova classe de dominadors, sense escrúpols, i per d'altra, l'eliminació de tota l'oposició sota una pretesa superioritat ètnica i puresa de raça germànica, la raça ària. Aquests objectius, sobretot, els podrà fer complir gràcies als que seran els camps de concentració i extermini. Els primers camps de concentració erigits a Alemanya, uns 50 aproximadament, van ser instaurats pels SA al 1933, quan els nazis prenen el poder. La majoria es troben a Berlín i voltants, no superaven els 1.000 ocupants i corresponien a quarters, fàbriques abandonades, magatzems, apartats i castells vells on s'enviaven els enemics polítics segrestats i fets presoners pels mateixos SA. El ritme de tensió cada cop era més gran, sense que els familiars dels detinguts sabessin quin era el seu destí o els motius de la detenció. En moment, Himmler formà dins les SS les associacions de calaveres, com a guardians salvatges de la política interior alemanya, i al seu entrenament o educació d'enduriment la rebien justament encarregant-se dels camps. Qui mostrava signes de debilitat respecte al tracte inhumà cap als presoners era expulsat o degradat i integrat quasi com un presoner més del camp. De fet, van ser aquestes associacions que al 1936 van triar llocs fixos com a instal·lacions estables pels camps de concentració, promovent la creació de 3 camps d'exclusiu control de la SS, a Dachau, a prop de Múnich, Buchenwald, a prop de Weimar, i Sachsenhausen, a prop de Berlín. Heydrich, a més, ja hauria creat a la tardor del 1934 el càrrec d'inspector de camps de concentració, amb una direcció i organització centralitzada des de Berlín. Es van crear 3 graus teòrics de camps de concentració: grau 1, que correspondria a un camp de treball i era el més benigne; grau 2 representava l'enduriment de les condicions de vida i de treball; i grau 3, màxima duresa, d'on només en casos molt estranys es sortia amb vida. La intenció de la Gestapo
que no es va arribar a realitzar del tot, era col·locar el grau 3 a tots els criminals homosexuals, jueus, gitanos i detinguts polítics, en presó preventiva que semblessin especialment perillosos, sense importar la seva nacionalitat. El que passava realment és que aquest esquema no es complia del tot, ja que s'acabaven barrejant tots els presoners per la diversitat de criteris de selecció de totes les oficines regionals de la SS. Conseqüentment, acabaves trobant un camp de grau 2 que estava en millors condicions generals que un de grau 1. Al final, el que més preocupava als presoners era l'antiguitat del camp, perquè com més nou era, més treballaven i en pitjors condicions vivien. Però malgrat que els 3 camps anteriors van arribar a tenir 100.000 presoners cadascun, pitjor fou el camp de concentració d'Auschwitz, creat el 1940, que va ser el més gran dels 4 que es van crear a Polònia, arribant a 40 km², i acollint uns 135.000 presos en el seu moment més àlgid. Allà hi van morir entre 1 milió i 1,5 milió d'homes i dones, sobretot jueus europeus i polonesos, primerament per manca d'aliments, condicions de vitalitat infrahumanes, treballs forçats, pallisses i execucions. El 7 de desembre de 1941, els nazis signaren el decret Nacht und Nebel, Nit i boira, una referència directa a l'òpera de Wagner, L'or del Rin. A partir d'aquest moment es va designar les persones condemnades a desaparèixer sense deixar rastre, com si no haguessin existit mai. A partir del 1942 és quan es produeix la major mortalitat i de manera accelerada, ja que es construeix Auschwitz II, a Birkenau, que era més gran que l'anterior i amb l'afegit de les instal·lacions d'extermini massiu de jueus, amb les cambres a gas i els crematoris. El 22 de novembre de 1943, finalment, Auschwitz es va dividir en 3 camps degut a les dificultats de l'administració de l'enorme complex, que no parava de créixer. En aquesta línia, doncs, es crearà Auschwitz III, que englobava prop de 30 subcamps al servei de la indústria i la seva funció fonamental serà utilitzar i explotar els presoners dedicats als treballs forçats. Tot plegat ens porta a la pregunta: per què Auschwitz i no un altre lloc? Des de 1941, Himmler ja volia que aquest camp fos el que desenvolupés un paper fonamental en els plans d'extermini nazi. Es creu que va tenir en compte factors com la localització dels transports i que l'àrea pogués ser aïllada i camuflada de manera senzilla. Allà hi arribaven jueus d'altres camps de concentració, de molts països, i són els únics que es mataven a les cambres de gas només arribar-hi. Es creu que van morir al voltant d'un 20% de jueus europeus durant tota la guerra, és a dir, entre 1 milió i 1.350.000. A banda d'eliminar els enemics del nacionalsocialisme, atemorir a la majoria de la població i entrenar els cossos de guàrdia de les calaveres, els camps de concentració també van servir per a la utilització dels esclaus pel treball forçat, un treball que va beneficiar a gran part de les indústries alemanyes, empreses com Siemens, Bayer, Audi, Bosch o Krupp, entre d'altres. Els camps també van estar al servei d'experiments científics d'envergadura, en pro d'un suposat progrés de la humanitat. Així doncs, a partir de l'inici de la guerra el 1939, el número de camps es va multiplicar, afegint diversos països sota domini alemany, arribant a la xifra de 100, i es calcula que en total van arribar a passar-hi entre 8 i 10 milions de persones. L'entrada a un camp de concentració seguia uns passos previs dins de l'estructura burocràtica estatal alemanya. Un cop una persona era detinguda i interrogada amb violència per un funcionari de la Gestapo, restava a la cel·la fins que li feien firmar una ordre de presó preventiva per a ingressar a un camp de concentració. A partir del dia que pujava al vagó d'un tren del Reich, sense espai ni menjar ni beure, arribaven a l'estació del camp sense saber si mai podrien tornar a casa. La cerimònia de recepció dels caps de la tropa no era mai agradable, anant des de cops violents fins a pedrades, que patien també mentre esperaven drets davant del departament polític del camp. Aquest s'ocupava de la inscripció de tots els presoners que es trobaven al camp, els que havien mort, els que s'havien posats en llibertat o també els que s'havien enviat pels transports. Després que el pres fes la declaració de dades personals, es creava l'expedient del presoner amb un número de referència.
i es passava al primer interrogatori on es demanava el motiu del seu ingrés. Depenent de la resposta, es rebia més o menys bastonades. Un cop se'ls havia ensenyat el camp i explicat la rutina del dia a dia, se'ls portava a la dutxa per desinfectar-los, se'ls treia la roba i se'ls donava l'uniforme de ratlles, que anava acompanyat de la roba interior, una camisa, pantalons, jaqueta, sovint algun gorro, mitjons i sabates. Després prosseguien a la cambra dels efectes, on havien de desposseir-se dels objectes personals i els diners que encara els hi quedava. En el moment que passaven al despatx dels presoners, se'ls assignava un bloc d'allotjament determinat per dormir i el dia següent es feia l'examen mèdic. Sovint, l'allotjament era en blocs de fusta o de pedra, amb 2 o 4 ales diferents i amb 100 o 200 presoners a cada ala, les quals es dividien entre el dormitori i la sala de dia. La sala de dia estava formada per una filera de taules amb bancs on hi menjaven i passaven el temps que no treballaven, i amb armaris, que eren cases de fusta subdividides, on normalment hi guardaven un plat, un pot i una cullera, a part dels pocs objectes personals que hi tinguessin. Entre cada 2 ales només disposaven d'un lavabo i de vàters oberts. Cada dia els presoners es llevaven al so dels xiulets, entorn de les 4 o les 5 a l'estiu i entre les 6 i les 7 a l'hivern. En 30 minuts s'havien de llevar, esmorzar i fer el llit, una tasca a vegades quasi impossible. En alguns camps es feia una estona d'esport matinal despertant-se encara més d'hora i amb exercicis en continu contacte amb el terra que provocava moltes pulmonies irreversibles. Abans que sortís el sol, tots els presos anaven en fila fins al pati a fer la revisió pertinent del matí. Cada bloc tenia un lloc determinat i durant 1 hora es comptaven tots els presoners per si faltava algú. Si tot anava correcte, després vindrien les citacions. És a dir, es cridava a tots aquells presoners a qui se'ls havia enviat un volant el dia anterior o que s'anomenaven directament per l'altaveu. S'havien d'esperar a la portalada de l'edifici principal, sovint durant hores, i sota els abusos dels guàrdies, sense saber el motiu de la citació, que tant podia anar des de coses burocràtiques més inofensives fins a càstigs severs. A continuació, es cridaven les guàrdies de treball a formar. Cadascuna al seu lloc i, seguint els compassos de la banda musical, s'anaven als llocs de treball. La jornada laboral, però, era llarguíssima, des que sortia el sol fins les 5 de la tarda a l'hivern o les 8 a l'estiu, amb un únic descans de 30 minuts al migdia, que tant podia ser a l'aire lliure o bé tornant al camp a fer el segon esmorzar. Aquest era l'únic àpat calent del dia, compost d'1 litre de brou amb més o menys substància. Sovint el temps d'anada i tornada no es descomptava de la pausa i, naturalment, acabaven esgotats. Les feines més dures eren a l'exterior del camp, com el de la construcció, transport o el de les pedreres, i les més suaus a l'interior del camp, com la cuina, magatzem, bugaderia, banys, sabateria, hospital i un llarg etc. A l'altra banda del camp es feien les revisions de recompte, més llargues que les del matí. Quan s'havia escapat o amagat un presoner, la resta havien d'estar molt de temps drets esperant a que anessin un per un, dient el nom fins a trobar l'infractor. Aquí s'hi comptaven tant els vius com els moribunds o els morts, que fins que no s'acabava el recompte no es podien portar a l'hospital o al dipòsit de cadàvers. Si el recompte havia durat massa temps, alguns grups havien de seguir treballant fins ben entrada la nit. Al final de la jornada, els presos sovint descobrien que durant el dia s'havien fet controls de blocs pels mateixos caps de bloc i quan els presos hi arribaven s'ho trobaven tot regirat amb armaris tombats i calia reordenar-ho. El menjar fred que es donava per la nit com a ració del dia sovint era una porció de pa, un tros de margarina i una mica d'embotit o una cullerada de formatge fresc. Se'ls cridava per blocs a menjar, havien d'anar ràpids i se'ls obligava sovint a posar-se sota les taules encara que no hi capiguessin. Ja al final del dia, es quedaven vagant pels carrers del camp fins a sonar el toc de queda, entre les 8 i les 10 de la nit, havent d'estar tots al bloc i en mitja hora al llit. Aquests eren lliteres de 2 o 3 persones, amb sacs de palla i un parell de mantes fines. Només podien dormir amb camisa, tot i que d'hivern
estaven els dormitoris gelats i les parets humides. De tant en tant, es feien controls nocturns i els posaven al costat del llit o fora del bloc per si vestien més roba de la permesa, amb el subsegüent càstig que comportava. Es feia molt poques vegades, sobretot quan els caps de bloc estaven borratxos. I l'horror que milions d'homes i dones van viure als camps de concentració i extermini nazis han sigut un material important per a la ficció. Molts autors s'han inspirat en aquest moment històric per elaborar les seves obres, ja fossin literàries o audiovisuals. Les dimensions de l'horror que es va viure a Auschwitz van convertir aquest camp en un símbol que ha esdevingut escenari de moltes d'aquestes històries i d'aquesta manera moltes imatges s'han anat introduint a la memòria col·lectiva. Al llarg del temps s'han realitzat pel·lícules que, amb major o menor fortuna, han parlat d'aquest episodi històric. Trobem pel·lícules amb una marcada voluntat de recuperació de la memòria històrica i una reflexió profunda sobre el que van significar els camps d'extermini, i d'altres que simplement han aprofitat el context per crear trames narratives que enganxessin. Si fem una ràpida perspectiva de com el cinema i la televisió han tractat l'Holocaust, podríem anar fins al 1959, quan el diari d'Anna Frank ja va ser adaptat a la gran pantalla. 2 anys més tard es va realitzar el film El judici de Nuremberg. L'any 1978 la cadena NBC va emetre Holocaust, una sèrie que va tenir un gran impacte mundial. Entre les moltes pel·lícules que ens parlen sobre els camps també trobem visions molt diverses. Els protagonistes d'aquestes pel·lícules varien i d'aquesta manera també s'han anat ampliant les lectures sobre el fet. En aquest sentit podríem citar La llista de Schindler, segurament un dels films més coneguts, on el protagonista no es troba entre els oprimits, sinó que és un dels suposats opressors, ja que és un industrial txec d'origen alemany, membre del partit nazi, que acabarà salvant la vida de 1.200 treballadors jueus. Un altre film que, com l'anterior, està basat en un fet històric i que també va aconseguir un gran èxit va ser El pianista. Tot i que no narra la vida als camps, sí que ens introdueix en el context que va portar fins a la bogeria del gueto de Varsòvia. L'any 2006, l'escriptor irlandès John Boyne va escriure la novel·la El noi del pijama de ratlles, una història que ens situa en la visió de Bruno, un nen alemany de 8 anys que viu al camp de concentració d'Auschwitz, on ha sigut destinat el seu pare, que és militar. En aquest escenari, Bruno farà amistat amb Shmuel, un nen jueu que hi és reclòs. Aquesta visió dels camps, per part dels nens, permet remarcar encara més la bogeria incomprensible que mou l'acció dels adults. L'èxit de la novel·la va fer que només 2 anys més tard la història del llibre ja estigués a la gran pantalla. En aquest sentit, resulta interessant establir un paral·lelisme amb una altra de les pel·lícules que també es situen en un camp de concentració, com és La vida és bella, on dins d'un univers de fàbula trobem que la visió infantil també hi és present, a través d'un altre nen, Josué, a qui el seu pare intenta amagar l'horror que ja es viu. Entre els molts films inspirats a Auschwitz, caldria citar també El fill de Saül, la crua història d'un jueu encarregat de la terrible tasca de recollir els cadàvers de les càmeres de gas i portar-los als crematoris, o La zona gris, que ens narra la història de la revolta que justament els encarregats dels crematoris van protagonitzar a Auschwitz. A l'estat espanyol, tot i que molts republicans van patir els camps, destaca el buit que sobre aquest episodi històric trobem pel que fa a la ficció. Podríem citar El fotògraf de Mauthausen, aproximació que des de la novel·la gràfica i posteriorment des del cinema es va fer a la figura de Francesc Boix, fotògraf del barri de Poble Sec de Barcelona que, arriscant la seva pròpia vida, va aconseguir salvar còpies de les fotografies als camps, que posteriorment van ser proves fonamentals per als judicis de Nuremberg.